Bon dia a tothom, especialment als nostres seguidors i seguidores. Benvinguts i benvingudes a una nova tertúlia d'Esport 99, la tertúlia que fa 53. Una tertúlia feta per gent de la generació de 1999. Bon dia, Pau. Bon dia. Pol. Bon dia. Lluís. Bon dia. I Car. Bon dia. Molt bé, si us sembla, comencem per aquesta setmana, que ha sigut una setmana molt especial pel barcelonisme. A principis de temporada us esperàveu aquest final de temporada? Home, ni a principis de temporada ni molt menys a meitat de temporada, quan va passar del Ramon Bari de Noeta, ens imaginàvem que la cosa acabaria així. Sí que és veritat que jo confiava en Luis Enrique i en l'equip d'aquest any, però no, en cap cas vaig pensar que arribarien a guanyar el triplet. Jo ja ho he reiterat diverses tertúlies, és un projecte que des que es va fitxar Luis Enrique em feia molt bona pinta. Sempre vaig confiar en ell i ja vaig saber que hi hauria patacades i que després les patacades podrien venir nous cicles i de cop noves patacades i al final temporada. Jo la veritat no m'imaginava ni molt menys fins que va arribar el Barça 3 Bayern 0, quan vaig veure aquell partit i tot el que li envoltava, que estaves a un pas de la final, la Lliga, l'estaves competint contra el Madrid i estaves a la final de la Copa, vaig dir, és possible. Sí, perquè en aquell partit ja el Barça portava una bona dinàmica, però sí que va a llança entre sí. També estic d'acord. Guanyar un triplet no m'esperava, però que guanyaria un títol sí, perquè el Barça, amb l'equip que té, és una obligació guanyar títols. Ara el que hem fet és una passada i ho hem de disfrutar molt. Vosaltres que ja vau viure el triplet del 2009, pensàveu que en tan poc temps podríeu repetir viure un esdeveniment d'aquesta envergadura? Quan jo vaig veure que Guardiola s'anava vaig pensar que tardaria un any en tornar a disfrutar tant, però mira, al final anem Luis Enrique i... Guanyar un triplet, un sol triplet ja és un fet històric i un fet que si el veus t'enorgulleixes de poder-ho haver vist, però és que haver vist dos no som conscients, però és un fet. És l'únic equip que ho hem fet. Un triplet l'han aconseguit només 7 equips, i dos els únics, i és això, és que sembla, clar, com estem acostumats a veure, el triplet l'hem fet 2 cops, però cada any anar guanyant coses, doncs potser no li donem la importància que li hauríem de donar, però és que realment el que està aconseguint aquesta generació al segle XXI és més i marca un abans i després, està clar. Sí. És cert que podria iniciar un debat, però jo no em veia que aconseguiríem el triplet tant d'hora, diguéssim, però també és veritat que vaig tenir una mica un cert punt més d'il·lusió i d'alegria a l'aconseguir el primer triplet. És la primera vegada. La primera vegada i coses que tampoc tinc gaire, o sigui, no sé justificar, sinó que són sensacions que et dona... Jo tinc la sensació que la primera vegada potser vam patir una mica més, Stamford Bridge, la Lliga anàvem bastant sobrats, però si no haguéssim guanyat 2-6 al Bernabéu se'ns fotien a un. La Copa, aquell penal que va parar Pinto, que també ens va salvar aquest any, ha semblat com més fàcil una mica. És que... La Lliga no sé què fàcil no, però tan sobrats no. Un any amb triplet, 2-6 i un gol d'Iniesta en 93... Ja, això sí. Però també és veritat que quan al final, per exemple, la final de la Champions aquest any contra la Juve, quan l'equip italià va empatar, que el Barça realment va passar uns minuts molt dolents i el barcelonisme, els culers van patir molt. Però sensació de patir fins l'últim minut és el que hem acabat de tenir. La Lliga, l'últim partit ja estava decidit. Per vosaltres, quin creieu que ha sigut no només referent al moment de guanyar títols, sinó quin ha sigut el moment o quins han sigut els moments claus d'aquesta temporada del Barça? Per exemple, podríem dir un moment clau va ser fitxar Luis Enrique com a entrenador, però m'agradaria saber la vostra opinió. Realment centrar-te en un únic moment clau de tota una temporada és molt difícil. Com has dit, tu podem començar... El Piqué ho té molt clar. Sí, podríem començar per fitxatge de Luis Enrique, també per fitxatges com el Rakitic, per com Luis Enrique ha solucionat tot després del que ha passat a Noeta, o inclús en moments puntuals d'algun partit que han sigut claus, com per exemple els 10 últims minuts contra el Bayern al Camp Nou. Amb quin et quedaries, això? Intentem resumir-ho en un moment. Doncs si pogués quedar-me amb un, quedaria després de Noeta com m'ha solucionat tot el Barça. Jo el partit de tornada de l'eliminatòria contra el Manchester City, que en un moment va ser quan el Barça va començar a projectar un molt bon futur. Jo triaré 2-3-0 des del Camp Nou, un contra el Bayern, el partit d'anada de la semifinal de la Champions,
l'altre, el següent partit després de la patacada de Noeta a casa contra l'Atlètic de Madrid, un 3-0 contra un rival que en aquell moment era rival a la Lliga, no tant com l'any passat, però era rival a la Lliga, i després de Noeta 3-0 i el trident es consolidava. Això contra l'Atlético, no? Sí. Sí, jo també diria l'Atlético, que això, després de Noeta va venir Copa Lliga també amb l'Atlético, Sí. i realment no teníem molta confiança en l'equip i fins i tot si es perdia podíem quedar molt lluny del Madrid i va sortir molt reforçat. S'ha de dir que el moment en què m'he divertit més amb aquest Barça va ser l'anada... No, diré que era la tornada de la Copa del Rei contra l'Atlètic de Madrid, que al descans es va anar un 2-3 i va ser un partit molt divertit, amb un trident i uns contraatacs i un Neymar pletori, i va ser un moment que millor m'ho vaig passar. Molt bé. Ara us aniré dient nom per nom els titulars de la primera plantilla del Barça i m'agradaria que donéssiu una puntuació a cada jugador i afegíssiu un adjectiu per a aquest mateix jugador. Vinga, va, Ter Stegen. 8 i segur. 9 exemplar. 9, jo també anava a dir un exemple. Exemplars. 9, segur, I Car Montoya. suplent, i un 6. 5, residual. Un 5 inesperat. 4 putejat. Piqué. 9 excel·lent. 9 progressionista. 9 i mig en línia ascendent. 10, ha tornat. Rakitic. Potència i un 9. Primer gol. 9, el millor fitxatge del Barça. 9 gran croata. 9 espectacular. Busquets. 10 sense paraules. 9 com sempre. 8 i mig en la seva dinàmica. 9, oxigenador, Xavi. llegenda i un 10. 10, Lita. 10 exemplar un altre cop. I 9 una persona important. Pedro. 6 secundari. 7 companyeros. 7 i mig després dels rivals, la víctima del trident. 7 i el Gabriel Lluís. Iniesta. Màgia, un 8. 7 de menys a més. 8 igual que en Lluís, de menys a més. Jo un 7 i coincideixo amb en Lluís i en Gol. Suárez. Un home clau pel Barça, un 9 i mig. 9 exemple de superació. 9... Sí, un exemple... 9, golejador. Messi. Sense adjectiu i un 10. 10, 10. 9 i mig ha tornat. 10 i 10 com hem vist. Neymar. Neymar, un 9 i mig, futur Messi. 9 i mig ha demostrat per què fa la vacança. 10, consolidat. 10, brillant. Rafinha. Insuficient i un 5. 7, suplent. 7 i mig, cedible. 7, prometedor. Bravo. 9, segur. 9, bona competència per Ter Stegen. 10, muralla. 9, experiència. Mascherano. 9 i polivalent. 10, capità. 9 i mig, però capità, sisplau. 9 i mig, lluitador. Bartra. 8, llàstima pel Barça del secundari. Hotel Pau, 7 i desaparegut. 7, desaparegut, però no per la seva culpa. Exacte. 7 i sense confiança de cap entrenador. Douglas. Sense cap mena d'explicació del perquè del seu fitxatge i un 3. 4, espectador. 4 paquet.
0 inútil. Alba. Alba, 9 jugador clau. Jordi Alba per mi sempre serà un 10 i que va ser una gran base de l'equip. 10, clau. 10, clau. Sergi Roberto. Prometedor, un 8. Saliba, un 7. 6, que és un vasillo. Passo bé. 8 i prometedor. Adriano. 6, m'esperava més d'ell. 7, bon recanvi. 7, víctima del millor lateral esquerre del Barça. 7, sense opcions. Alves. 9 i el millor lateral de la història del Barça. El millor lateral dret. 8 i mig i oportunista. 9 i mig i millora de la comunicació amb la grada. 9 i motivat per renovar. Bermale. 3, lesionat. 5, bona actitud i bons auguris per la temporada que ve. Jo no ho qualificant nota amb una persona que en 20 minuts, inèdit. 3, el primer fitxatge per l'any que ve. Mathieu. Golejador, perquè va fer les gols importants contra el Madrid i el camp va fer 8, tossut. 6, només esperava nivells menys. Jo estic d'acord amb el Pol, un 6. Masip. Un 5, totalment secundari. Un 5 va ser el Barça B que et fa falta, si fas falta. 4, espectador. 4 espectador. Per acabar, Luis Enrique. Un 10 i un bon entrenador pel futur del Barça. Jo també un 10 únic. 9 i mig, molt bona actitud com a entrenador. Aquest mig punt que falta, millora la comunicació amb la premsa. 10 i com a objectiu és valent i xulo. Molt bé, si haguéssiu de donar una puntuació en algun d'aquests personatges electes per la presidència del Barça, a qui votaríeu? Jo ara mateix veiem com seria hipòcrita dir que el votaria Bartomeu perquè ha guanyat títols, perquè realment fa mig any no arriba potser, l'estan criticant per tots els escàndols i per tot, l'estan criticant jo. Així que a mi m'és igual, jo crec que el que importa és que hi hagi plantilla, hi hagi Barça, que guanyi qui Jo una mica estic d'acord amb el Pol, tot i que jo si fos per mi votaria Bartomeu perquè sí que és veritat que ha tingut molt escàndol amb tot el que ha passat, però ell s'ho ha trobat tot a sobre de la situació en què va deixar Sandro Rossell. Hem aconseguit una gran temporada i també hem aconseguit que el cas Neymar sigui traslladat a Barcelona, que és el que volia la directiva del Barça. Jo crec que també votaria Bartomeu perquè és això, s'ha trobat amb molta brutícia i realment ha acabat la temporada molt bé i a més crec que ha fet molt bé convocant aquestes eleccions perquè amb ell ningú el va votar i era l'hereu de Rossell i per tant ha trobat bé que es faci democràcia i no m'agradaria que guanyés la Porta perquè ell ja ho ha fet tot i crec que una segona candidatura és impossible superar el que va fer per primer cop i no ho hauria de fer. Jo m'abstenc fins que no es presenti Joan Laporta. I els altres no m'agraden. A mi tampoc. Sense carisma. Bàsicament jo diria això. M'agrada la proposta que fa, perdona, un dels candidats, no em surt el nom, que proposa treure Qatar totalment, Benedito. Doncs es va renovar fins al 2020. Ja em dius tu quan pagues la pasta La indemnització. Molt bé, i pel que fa al fitxatge de l'Eix Vidal i les renovacions, amb molts pocs segons, què n'opineu? Doncs sobre l'Aleix i el Dani Alves, que són els laterals drets, crec que l'Aleix vindrà molt bé perquè serà el suplent, serà l'excusa per la qual es podria sentar Alves si comença la temporada com ha començat aquesta i no haver de dir no tenim res millor que Alves perquè hi ha Montoya i Douglas. Jo crec que és un bon fitxatge, tampoc s'ha pagat un preu molt excessiu. Barat i 8 molt barat. Jo crec que és un jugador que, crec que és un molt bon fitxatge pel Barça. Igual que Jordi Alba va començar a jugar de davanter, va ser passat a extrem i ara últimament com a lateral i jo crec que sincerament podria ser en Jordi Alba però per la banda dreta. És un gran fitxatge, com has dit, barat, i jo crec que la mala notícia per l'Eix Vidal és que Alves ha renovat i encara més mala notícia per Douglas que
I per Montoya. Que ho veurà fer bé. I per Sí, Montoya. a l'Eix Vidal, els partits que he vist al Sevilla aquest any, és un noi amb molt de recorregut, sobretot no es cansa mai, fa molts quilòmetres. Com ha jugat més a dalt, coneix el gol i sap fer centrades bones a l'àrea, i és això, crec que serà un jugador que anirà molt bé, i a més m'agrada que s'aposti per un jugador català i que ha estat a la casa. Molt bé, perfecte. Abans d'entrar en el temps de la càpsula esportiva, avui estem fent un programa una miqueta més llarg del normal. M'agradaria, fa 3 setmanes celebràvem la tertúlia 50, número 50, i m'agradaria que féssiu un petit resum de com heu vist l'esport 99 d'aquest any. Bé, molt bé. Del que ha significat per vosaltres i com heu vist. Jo diria que hem consolidat el projecte i realment, crec que aquest any hem mantingut els servidors amb xarxes socials i hem pogut fer coses noves com l'entrevista a l'Àlex Suárez, per tant, molt content. Sí, jo més o menys és el que vaig dir el vídeo, molt content de poder pertànyer a l'Esport 99 i de poder venir a parlar cada divendres de futbol i de qualsevol esport, i bé, doncs esperem seguir aquí. Destacar que jo crec, he vist clarament que l'actitud nostra s'ha notat que el Barça ha fet una molt bona temporada, tots som culers, ho hem de reconèixer, per tant han anat relacionant una com l'altra. Content perquè millor que aquesta temporada, aquest any millor que l'anterior i el següent segur que millor que aquest, Sí. i perquè pot obrir portes a la gent que realment vulgui dedicar-se a això. Perfecte, doncs així entrem ja en temps de la càpsula esportiva. I avui ens la porta el Pol Montferrer i ens parlarà del Mundial de Futbol Femení. Endavant la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Bé, des del 6 de juny s'està disputant a Canadà el torneig mundial de futbol femení, un esport, el futbol femení, que cada vegada s'està intentant ficar més en la societat. És un esport que fa 2 o 3 anys era molt poc seguit, encara veiem la majoria dels estadis bastant buits, però aquí, per exemple, com seria la secció del Barça, l'any que ve s'ha promès que si guanya Bartomeu serà un equip que és considerat professional. Per tant, el futbol femení que cada vegada intenta ficar cap entre el futbol masculí, que òbviament destaca davant de tothom. Com he dit, s'està disputant a Canadà, que és la primera vegada que aquest torneig se celebra allà. Voldria destacar que hi ha 3 grups de gran importància en aquest torneig, dels millors equips. En el grup B trobem l'Alemanya, que està en primera posició en el rànquing de la FIFA de futbol femení. Aquest grup comparteix Alemanya amb Costa d'Ivori, Noruega i Tailàndia. Anem als partits que s'han disputat, que han sigut un cada equip, de moment perquè acabem de començar el torneig. Aquí està clar que es veu el gran domini d'Alemanya, que va guanyar 10-0 Costa de Marfil. Per tant, es veu clar que és una gran selecció. I en l'altre partit d'aquest grup, Noruega es va enfrontar a Tailàndia amb una victòria dels nòrdics per 4-0. En el grup E trobem la gran Brasil de Marta, crec que són 2 vegades campiona de la pilota d'or femenina. També trobem Espanya, amb una altra influència de jugadors del Barça. Comparteixen en aquest grup República de Corea i Costa Rica. El partit que s'han disputat va guanyar Brasil 2-0 a Corea del Sud en el gran estadi olímpic de Montreal, i a l'altre partit, òbviament, va empatar Espanya contra Costa Rica 1-1, sent el primer gol que la selecció espanyola de futbol marca un Mundial femení. També he jugat a l'estadi olímpic. I en l'altre grup que voldria destacar, el grup F, on hi ha grans seleccions tals com França, Anglaterra, Colòmbia i Mèxic. El derbi entre França i Anglaterra va acabar amb una victòria pels francesos per 1-0, i a l'altre partit del grup, Colòmbia va empatar amb Mèxic. Destacar que hi ha una petita casualitat entre els partits de Costa Rica-Espanya, tant femení com masculí. En el cas d'Espanya a Costa Rica femení, Espanya va marcar el primer gol i al cap d'un minut va guanyar Costa Rica, i a la masculí Costa Rica va marcar el primer i al cap d'un minut va guanyar Espanya. Una petita casualitat per acabar la temporada. Molt bé, Pol. Res més? Tot. Perfecte, gràcies per aquests apunts. Ja anirem seguint el Mundial. Com acaba, i si voleu ja dir alguna cosa per finalitzar el programa, breus segons. Que ens veiem amb la pròxima temporada. Exacte, sí, ens hem d'acomiadar. Bon estiu. Bon estiu a tothom i un fort aplaudiment pels nostres seguidors. La propera temporada, Esport 99, començarem amb el programa 54. Bon estiu a tothom. Molt bé.